Adria està ampliant el ventall de vehicles i distribucions camper dins de tota la gamma Adria Twin. L'evolució natural dels vehicles Supreme era posar-los un sostre elevable. Això ho vam presentar la temporada passada com a novetat, com a prototip, i ara s'ha convertit en gamma. És la nova gamma Sports. I dins de la gamma Sports trobem diferents distribucions. Algunes d'aquestes distribucions són les que ja coneixem, la distribució 600 SPB, la distribució 640 SLB, la distribució SGX amb llitera elèctrica, però aquí davant tenim una distribució completament nova. Es diu SG i és una distribució pels més aventurers, una distribució pensada per transportar tot el vostre material d'esport. Ara us l'ensenyarem. És un vehicle que porta lliteres abatibles, que els armaris són modulables i es poden desmuntar, que porta un espai específic per assecar la roba mullada, els neoprens o tot allò que necessitem quan anem a la muntanya o al mar. Ara us en farem 5 cèntims. La Twin Sports SG d'Adria està pensada per maximitzar totalment l'espai d'emmagatzematge. Per fer-ho, hem reconvertit tota la zona d'estar de menjador. Per tant, trobarem que la nevera està ubicada a l'entrada del vehicle, amb la Tedford de 90 litres amb congelador, nevera de compressor. També veureu novetats com, per exemple, les tapisseries de pell. Aquestes tapisseries són noves d'aquesta temporada. I podreu veure ara que on s'ha maximitzat l'espai és a tota la zona del maleter, que ara us ensenyarem com es fa abatible. La Twin Sports SG d'Adria és un vehicle també sobre xassis 640, per tant és un dels vehicles més llargs. Això ens ofereix un espai de maleter molt gran i a més aquest espai ja ens ve el terra protegit i els raïls especials per anclatge. Aquí hi podríem col·locar qualsevol dels nostres equipaments, ja siguin bicicletes, motocicleta, taules de surf. No només això, sinó que ens ofereix 2 llits que són completament abatibles. Aquests llits pugen cap al lateral del vehicle de tal manera que ens permet alliberar tot l'espai. I tenim l'opció de deixar només un llit a una banda o només un llit a l'altra banda, ja que també tenim el llit del sostre elevable, on podem dormir. Per tant, el podem configurar de tal manera que ens quedi espai per portar moltíssimes coses al mateix temps que tenim llits muntats. Quan aixequem la llitera, també podem jugar amb els armaris. Els armaris que veurem aquí dalt és un sistema nou d'Adria, que són armaris fets amb bosses. Són un sistema de bac que és totalment extraïble del vehicle. Per tant, podem portar el nostre material d'esport posat aquí dins i emportar-nos-ho a fer l'activitat o emportar-nos-ho a casa i tornar-ho a col·locar a través d'uns anclatges. A part, veurem que a la zona entre la cuina i el llit tenim un armari. Aquest armari ve completament forrat amb plàstic per dins i amb un terra que pot absorbir l'aigua i que evacua directament a l'exterior. Hi ha una canalització de la calefacció de gasoil Webasto que va fins a dins d'aquest armari i així quan engeguem la calefacció, aquells equips que tinguem mullats, humits, ja sigui per la pluja o perquè hem fet una activitat al mar, els podem assecar. Molts clients i persones que feu esports d'exterior heu vingut demanant que els vehicles vinguessin amb sistema de dutxa exterior per poder esbandir-vos o per poder netejar el vostre material. Adria això, en la gamma Sports ja ens ho incorpora de sèrie. Han muntat una presa que porta aigua calenta i aigua freda i podem connectar directament amb la bomba i d'aquesta manera a l'exterior podem utilitzar l'aigua del nostre vehicle. Igual que la gamma Supreme, la gamma Sports integra la claraboia frontal panoràmica, la suspensió pneumàtica, les finestres integrades o les llantes d'alumini. Aquesta gamma, a més, ens incorpora el sostre elevable especial dissenyat per Adria, que porta tant les barres d'elevació pneumàtiques com el sistema posterior, que li dona molta més rigidesa que altres sistemes de sostre elevable.